El cadell de tigre plora, plora, plora i no sap com parar de plorar. Com més ho intenta, pitjor. Prou! Crida la mare. Prou! Crida el pare. Prou! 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 Criden els animals. Però el cadell de tigre no para de plorar. Per no sentir-lo, tots els animals es tapen les orelles. Els animals macos no ploren. Diu el cocodril. Els animals llestos no ploren. Perquè sí. Diu el mico. Els animals valents no ploren sense més nivells. Diu el lleó. Però el cadell de tigre no sap si és maco o llest o valent. Prou! Tornen a cridar tots els animals. Però el cadell de tigre no pot parar de plorar. Ja li agradarà, ja. Els tigres grans no ploren. Li diu al pare. Un tigre gran. Quines ganes té de ser un tigre gran? Quan seré gran? Pensa el cadell de tigre. Podré anar com fa el pare i la mare. I tothom farà el que jo digui. Quan no vulgui menjar espinyanques, cridaré. Prou! I no menjaré. Quan estigui cansat d'anar a comprar, cridaré. Prou! I tornarem a casa immediatament. I quan estigui tip de veure com plou, pujaré a una muntanya i diré al cel. Prou! Fins i tot els núvols m'obeiran. Però falten molts anys perquè el cadell de tigre sigui gran. Ara ningú no ho fa el que ell vol, ni tan sols les seves llàgrimes, perquè ell vol plorar, vol parar de plorar, i no pot, o potser sí. El cadell de tigre tos gemega, s'englota i prova d'aguantar-se el plor, fins que crida. Prou! El pare i la mare, el cocodril i el mico, el lleó i tots els altres animals de la selva se'n miren sorpresos. El cadell de tigre ja no